El grup d'opinió de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona ha presentat públicament un document que pretén compatibilitzar dos interessos que poden entrar en conflicte. El objetivo de este documento, que forma parte de una serie en la que ya se han publicado muchos otros, es incidir en el debate social informado sobre esta cuestión, que es un conflicto entre la posibilidad de objetar del personal sanitario por razones de conciencia, por razones morales, a realizar determinados tratamientos y la obligación de prestar servicios sanitarios a los que los ciudadanos tienen derecho. La possibilitat d'exercir l'objecció de consciència que tenen els professionals sanitaris i el dret dels ciutadans a rebre certes prestacions establertes legalment en el sistema de salut, com per exemple la interrupció voluntària de l'embaràs o l'administració de la píndola postcoital. La proposta suposa una iniciativa innovadora degut a la manca d'una regulació concreta a nivell estatal en aquest terreny i neix amb la voluntat d'instar les institucions sanitàries a arbitrar i prendre les mesures necessàries en aquest àmbit per tal d'evitar les situacions de desatenció i problemes que se'n deriven. En ningún caso entendemos que pueda haber objeción de conciencia en contra de la voluntad del paciente, es decir, en el sentido de objetar de que el paciente debe ser tratado, ya que esto iría contra la regulación que hay en materia de tratamiento sanitario por la Ley de los Derechos del Paciente, que solamente se pueden establecer los tratamientos que el paciente haya consentido y que sean informados. L'Observatori de Bioètica i Dret proposa la formalització d'una declaració que reculli de forma explícita a quines pràctiques concretes afecta l'objecció per tal que el gestor sanitari pugui organitzar adequadament els serveis d'atenció als usuaris. Es considera que la regulació de l'objecció de consciència ha d'aplicar-se també als professionals de les oficines de farmàcia, ja que en el model sanitari espanyol no són merament establiments comercials, sinó agents de salut subjectes a la planificació sanitària.